Estrena del Campionat de Catalunya de kàrting a Móra d'Ebre. La primera prova de la temporada va plegar prop d'una 60 de pilots, repartits en les categories Benjamí Aleví, Cadet, Júnior Sènior i Open Rack. La cita es va disputar en una jornada assolellada i va oferir un bon espectacle i emoció al públic assistent, tot i el vent que va bufar en bona part del dia. Els participants de la categoria Aleví havien de completar 14 voltes al traçat. La victòria en les dues curses va ser per Hugo Belda, que es va imposar amb autoritat. La lluita per la segona posició va ser, en canvi, molt emocionant i va tenir els mateixos protagonistes en les dues carreres del dia. Finalment, el podi el completarien Daniel Briz i Santiago Ballbé, segon i tercer respectivament a la primera cursa. En la segona s'intercanviarien les posicions. Els dos pilots van entrar a la meta separats per només una dècima de segon en les dues curses. El millor benjamí va ser Noah Gutiérrez. La primera, en la salida me he separado un poco y pues aprovechando de la pelea que los estaban detrás, pues me he conseguido aumentar la distancia hasta 7 segundos y medio y he ganado. Casi lo mismo, pues he salido, me he escapado un poco también, pero me ha costado un poco, al principio no se han peleado tanto, entonces me ha costado más aumentar la distancia, però al final he tirat a tope i he ganat. Rubén Moya es va imposar en les dues curses de la categoria cadet. A la primera carrera va entrar segon, però l'exclusió d'Antonio Garay el va fer pujar al calaix més alt del podi. El segon lloc seria per Joan Sabater, que va entrar a la meta per davant de Kirill Rodionov. Antonio Garay va disputar el primer lloc del podi a la segona cursa a Rubén Moya, però va acabar 3 dècimes darrere seu i seria finalment segon. Tercer va ser Ayrton Fontecha, més endarrerit. La primera ha sido muy difícil porque la bujía me rompió y me hizo un vacío el motor y me quedé el último. Y luego adelanto al que iba segundo y me pongo segundo. Y luego al que había ganado se le cae el pontón y lo descalifican y gano. La segunda carrera ha sido mucho más fácil. La salida en la tercera curva ya me he puesto primero. Nos hemos escapado y luego faltaban 4 vueltas, me ha adelantado, se la ha vuelto a devolver. Y luego en la última vuelta, en la penúltima curva, ha intentado adelantarme, se ha salido y se ha quedado fuera y he ganado yo. Els participants de les categories sènior i júnior havien de completar 18 voltes al kàrting de Móra. La victòria en sènior va ser en les dues curses per Laia Fontecha. Van completar el podi Daniel Martínez i Belén García, segon i tercer a la primera cursa, respectivament. A la segona, intercanviarien també les posicions. Doncs els entrenos ja van ser bastant bé perquè vaig sortir totes les tandes i feia primera i ja vaig agafar confiança. A la crono vaig fer primera, vaig fer un bon temps, però alguns júniors van fer temps bastant iguals a mi. I les carreres han sigut relativament fàcils perquè era molt constant i llavors això m'ha permès escapar-me del grup i acabar primera. El circuit de Móra és molt tècnic, la veritat. Necessites treballar molt el cos perquè les dues rectes són curtes i sobretot n'hi ha molta curva i si no fas bé les curves llavors a la recta no corres. I a veure com és la pròxima carrera. Pel que fa als pilots de la categoria júnior, el triomfador de la jornada va ser Alejandro Fleta, que es va imposar en les dues carreres. En la primera, Marc Fugardo va ser segon per davant de John Renteria. Renteria seria segon a la segona cursa, superant Alejandro Martínez, que acabaria tercer. A la primera carrera sortia primer de la pole i a la sortida m'ha sortit malament, m'he ficat tercer o segon, tercer, i després he anat adelantant i fins que he quedat primer. I a la segona també sortia segon i se m'ha colat un que ha estat mitja carrera darrere d'ell i després l'he adelantat i ja m'he anat i he guanyat. Després de les 10 perceptives voltes al kàrting de Móra, la victòria en la primera carrera de l'Open Rack va ser per Alberto Hurtado. A 5,8 segons va entrar Martí Barbeito i tercer va ser Marc Aguado.
En la segona carrera, Barbeito es va proclamar vencedor, seguit de Marc Benítez, que va superar Marc Aguado per només 2 dècimes. Ha ido bien, que he ganado el primero, he salido bien y he ganado. He salido rapidísimo, le he dejado medio circuito a los demás y me he adelantado. Bé, tot i que la sortida no m'ha anat molt bé perquè el tercer m'estava ficant al morro, però l'he pogut tapar el forat i després m'he emparellat amb el primer, que era el número 7. I al cap d'unes voltes l'estava així ja enganxant, però he tingut un error i ja se m'ha escapat molt. I al final he quedat segon. Pues la segona molt bé, la sortida he continuat segon, però al cap de 2 o 3 voltes ja a la recta he sortit bé, m'he enganxat i m'he posat a rebufo i he sigut valent d'avançar. La propera cursa del Campionat Català de Kàrting tindrà lloc els dies 2 i 3 de maig al circuit d'Osona a Vic. Put on my red heels and did my hair. Waited up all night cause I thought you cared. And now you're calling me saying, babe, don't start a fight. Stop living a fantasy. I'm sorry, excuse me. Big season.